platja, això és Òrrius, estem al bosc. I ara anem a veure un lloc dels més macos de tot Òrrius. Montseny, el Matagall, Callita, Tagamanent... És una de les vistes més maques d'Òrrius i zona d'escalada de 6 llocs. I ara, pues, a dinar una mica, no? A buscar els espits que falten, no? Per la guitarra. Ah, un altre dia. Ah, doncs.